els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. El secret de l'infinit. La mil·lèsima dormirà a les golfes. Tu dormiràs al soterrani. Al soterrani? No és un lloc tan desagradable. Està bé. El 2, mentrestant, corria cap a casa seva. Conèixer la mil·lèsima havia estat tot una novetat per ell. I mentre s'allunyava amb la barca, el país dels números es va impregnar d'una alegre melodia. Gràcies per deixar-me a la teva habitació. Saps? Estic molt contenta de conèixer-te. I a tu també, Cuco. Ah! Bona nit. Bona nit.
Confio que la mil·lèsima s'hi trobi a gust a les golfes. La veritat és que no s'hi està tan malament al soterrani. Bé! Oh! I a més, tinc un penja-robes molt elegant. Hola! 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 Hi ha alguna cosa allà baix i he de saber de què es tracta. Hola! Wow! Una porta secreta. Què hi deu haver a l'altra banda? Hola! Que hi ha algú? Quin silenci! I la porta està tancada. Hola! Hi ha tanta llum que no m'hi veig. Em sembla que aquesta nit de segur que dormiré a dalt.
Bon dia, Cuco. Doncs sí, he dormit tota la nit aquí. Por del soterrani? Qui? Jo? Quina ximpleria. Serà millor que prepari l'esmorzar del professor. I el de la mil·lèsima també, naturalment. Recorda que és una convidada. Bé. Professor, l'esmorzar. No tinc gana, Infinit. Avui la cama em fa molt de mal. Per tant, em quedaré a la meva habitació. D'acord, professor. Mil·lèsima, estàs desperta? Estàs desperta? Hi ha una escola a prop, en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2.